Aquesta imputació posa de manifest que les pràctiques corruptes i antidemocràtiques de Carlos Fabra no es quedaven al marge de la Diputació de Castelló, sinó que aquestes pràctiques estaven ben instal·lades en la institució provincial i comptaven amb l'empari i la complicitat dels seus companys del Partit Popular. I per això el procés de desfavorització que fa falta a la Diputació de Castelló no el pot dur a terme el Partit Popular, perquè han sigut còmplices de totes aquestes pràctiques.